d'Iniesta, de Messi, us he dit que aquí estan els seus descobridors, i ves per on, cap dels dos està al Barça. Ni Reixac està al Barça, ni el senyor Vilaseca està al Barça. Per cert, el van acomiadar... Chiqui, no? El va acomiadar vostè? Sí, és l'única persona que vaig parlar abans de sortir del Barça. Després de quants anys al Barça, senyor Vilaseca? 28. I d'haver descobert tota aquesta gent que ara està guardonada, entre d'altres. No jo sol, sinó dividit amb l'equip. No, dic amb l'equip. Sí. Però el poc respecte que se li té a una persona que ha col·laborat tants anys amb el Barça és aquest? Acomiadar-lo sense més? La prova és estar aquí, no? 10 dies Sí. I el senyor Chiqui Listany cobrant 2 milions d'euros l'any. Bueno, jo amb això no m'hi poso. Per fitxar Enrique i companyia. Amb això no m'hi poso jo, vull dir, cada un té la seva tasca dintre del club. No, és que dic la diferència, no?, entre un que no cobrava 2 milions d'euros i et descobreix a Xavi, Iniesta, Cesc, i un que cobra 2 milions d'euros i et porta Enrique i No, pero sobre todo que 10 días antes de que acabara la temporada... Y Keirson, perdona, Keirson, me olvidaba la gran Keirson, perdona, Chiqui. 10 días antes de acabar la temporada... Y Mario. Y después de 28 años trabajando en el club, por lo menos, no sé, una comiadamén o una... Y no decir simplemente que ya no contaban con él. A mí me pareció, nos extrañó a casi todo el mundo del fútbol que Joan no siguiera en el Barça. Doncs escolta, dit això, que si no ho dic rebento, tornar una mica al que dèieu, no? Aquesta filosofia que es va implantar des de la vostra època que ha arribat fins ara, la filosofia de no buscar tios corpulents de 1,90 m si no cal, home, alguns sí, no? Però vull dir, els petitons, els que belluguen... Mira, jo això li estava parlant, per exemple, que el Barça té un concepte de futbol, un concepte que tu comences a repassar des del Milla, el Pep Guardiola, el Xavi, l'Iniesta,